us deia, la voluntat de fer una mica d'estat de la qüestió. Tinc eco. Quan em diguis, sí? Sí? Doncs això que us deia, al cap de 50 anys, sentir-nos capaços de valorar en quina situació es troba la geografia de Catalunya. I des de la Junta hem previst dedicar diverses sessions al llarg d'aquest curs i probablement doncs, dels cursos vinents a valorar l'estat de la geografia des de diferents punts de vista en relació a diferents temes. La sessió d'avui, el que pretenem és pensar com des del punt de vista del pensament geogràfic, des del punt de vista de les maneres de fer geografia, com ha canviat una mica des de llavors i en quins sentits i de quina manera. I per fer-ho, la sessió d'avui ens hem pensat en què seria interessant d'oferir una triple perspectiva, una triple aproximació o fins i tot una triple mirada, si voleu. La primera consistiria en pensar què ha quedat d'allò que ens és útil encara avui o, dit d'una altra manera, què podem encara aprendre d'aquella manera de fer geografia que es plantejava en alguns sentits en aquella obra. Per fer-ho, per tenir aquesta mirada, estem molt contents de tenir aquí a la meva esquerra el professor Joan Tort, professor de Geografia a la Universitat de Barcelona, que tots coneixeu prou bé. Ell és especialista en moltes coses, però en paisatge, en pensament geogràfic, en toponímia, en jo què sé. A més, ha estat membre de la Junta de la Societat molts anys, per tant, és ben conegut de tots. Ell ens ha proposat oferir-nos aquesta aproximació a partir de repensar de nou el pensament geogràfic de Lluís Soler Sabarís, que com sabeu va ser el director d'aquella Geografia a Catalunya, des del punt de vista de quina és la seva actualitat encara avui. La segona mirada que us proposem és pensar des de llavors qui ha fet i com s'ha fet la Geografia de Catalunya i qui l'ha fet, no sempre geògrafs. I per altra banda, els geògrafs catalans, si no han fet Geografia de Catalunya, quines altres coses han fet? Per fer aquesta valoració tenim aquí a la punta de la taula tenim l'Abel Albet, professor de Geografia a la Universitat Autònoma de Barcelona, que també conegut de tots, que es dedica que té els seus punts d'interès principals en qüestions urbanes i també en qüestions relacionades amb el pensament geogràfic. És codirector d'una col·lecció editorial molt important que es diu Espacios Críticos i és col·laborador amb la Societat Catalana des de fa una pila de temps. I a la meva dreta, per tenir aquesta tercera aproximació a la geografia o a les maneres de fer geografia, el pensament geogràfic, Dolors García Ramón, igualment coneguda de tots, catedràtica a la Universitat Autònoma de Barcelona, té entre els seus principals focus d'interès les qüestions de gènere i també de pensament geogràfic, entre d'altres. És directora del grup de recerca de Geografia i Gènere de la Universitat Autònoma. Fa tot just fa un mes estàvem aquí mateix, en aquesta sala, presentant un llibre que és fruit de la recerca d'aquest grup, aquest llibre que es diu Espacios Públicos, Gènere i Diversitat. Ha estat presidenta de la Societat Catalana de Geografia, naturalment, durant bastants anys, des del 2000 fins a no sé quin any, fins al 2006. Gràcies. I també és membre de l'Institut d'Estudis Catalans. Bé, doncs amb aquest menú, amb aquesta perspectiva d'aquesta triple mirada, jo crec que estem amb la personalitat dels tres ponents que han acceptat la nostra invitació, crec que estem amb les immillorables condicions per pensar en l'estat de la geografia a Catalunya des del punt de vista dels enfocs, de les aproximacions, de les maneres de fer. I, per tant, el primer en intervenir seria en Joan Tort, i ara li dono la paraula, agraint-li la seva presència.
Moltes gràcies, Núria. Bona tarda a tothom. Expresso també el meu agraïment, la meva satisfacció de trobar-me aquí i de haver estat convidat a aquesta proposta intel·lectual que acaben de comentar la presentació, l'acte d'avui, que espero que amb el conjunt de les nostres intervencions pugui contribuir a oferir idees rellevants a propòsit de la qüestió que ens ocupa i, diguem, més a llarg termini, a propòsit de la necessitat de la defensa intel·lectual de la geografia avui dia com a coneixement rellevant en el món actual. Jo, a través de la meva intervenció, ja els avanço el que serà l'única tesi que defensaré a través de diversos punts, però sempre anant a parar al mateix punt de convergència, que és que el pensament geogràfic de Lluís Soler Sabarís, reflectit de forma paradigmàtica a l'obra que estem commemorant cronològicament, La geografia de Catalunya de l'Aedos, és un pensament absolutament actual, absolutament viu i absolutament en futur. Aquesta és la meva tesi, diguem, expressada de la forma més simple. I bàsicament el que diré és que per defensar aquesta idea, el que reivindico i tractaré d'argumentar al llarg de la meva intervenció és que el pensament científic de Lluís Soler és un model, és un exemple de pensament creatiu, de pensament científic creatiu, i per tant, on hi ha creativitat, podem dir que hi ha ciència, de present i de futur. Si hi ha creativitat, esperit creatiu, hi ha ciència. Punt. Aleshores, anem als diferents punts que els proposo per descapdallar aquesta idea inicial. Es parla a l'acte del propassat 11 de desembre, de commemoració del cinquantenari de l'obra que ens ocupa, del valor emblemàtic d'aquesta obra. Valor emblemàtic, una expressió clau que va despertar el consens dels diferents ponents a l'hora de fer-hi referència. De la nostra part, volem defensar igualment aquest valor emblemàtic des d'un altre punt de vista, el de la vigència o actualitat o potencialitat de l'obra en un pla no pas retrospectiu, sinó sobretot de present i de futur. A parer nostre, i basant-nos essencialment en, diguem, el treball a la llarga, a llarg termini de l'obra de Soler Sabarís entesa en sentit ampli, no per haver-lo estudiat de forma absolutament específica, però, diguem, sí continuada al llarg dels anys i sospesant els seus valors a través del temps, continua sent avui dia una obra que ofereix idees, ofereix pautes i suggestions del màxim interès des de la perspectiva que apuntava a l'inici, és a dir, d'una visió creativa de la geografia. És a dir, la visió d'una geografia que pressuposem que té coses a dir i que, per tant, podem considerar-lo un coneixement potencialment creatiu. En altres paraules, pensem que hi ha darrere d'aquesta obra una sèrie de claus interpretatives que ens remeten necessàriament al pensament geogràfic del seu director, Lluís Soler. Unes claus que ens forneixen uns punts de referència fonamentals per fer-nos càrrec de la manera en què Soler concep l'obra i l'esperit científic amb què tracta de tirar-la endavant. Em sembla interessant, com a punt de referència, l'al·lusió que fa aquesta qüestió el geògraf i persona també present avui entre nosaltres, Enric Bertran, que en un article de l'any 1985, Treballs de la Societat Catalana de Geografia, titulat Lluís Soler i Sabarís, una lliçó de ciutadania i una lliçó acadèmica, diu, després d'apuntar que tracta d'apropar-se al coneixement de Lluís Soler com a persona que havia estat capaç de fer una sistematització de la geografia de Catalunya. Ens diu a continuació, més ben dit, ens dona un enunciat que des del nostre punt de vista representa la forma més simple que coneixem de referir-nos, de sintetitzar com entenia el doctor Soler Sabarís la geografia. Què és aquest? Ens diu Enric Bertran. Geografia és l'estudi de les diverses i complexes relacions que l'home estableix amb el medi. Això, d'acord amb el pensament de Lluís Soler. Podem pensar, és una caracterització molt simple, és simplista, no ho creiem pas,
més aviat al contrari. El mateix Enric Bertran, en aquest article, ens ofereix noves pistes, tenint en compte que ell és persona que va tractar directament el doctor Lluís Soler. Conseqüent, ens diu, amb aquesta opció, amb aquesta manera d'entendre la geografia com un coneixement d'una gran amplitud, el doctor Soler ha esdevingut un exemple excel·lent d'aquesta concepció de la geografia, perquè ha assumit el compromís d'entendre en diferents disciplines científiques i ha reeixit. És a dir, ha lligat, ens diu, una vocació didàctica amb una altra de científica, tot treballant en l'ampli camp d'acció de les ciències naturals i de les ciències socials. Resumidament, ens diu que, bé, a través d'aquesta concepció de la geografia, el que ha tractat de fer és una cosa que es diu molt aviat, lligar ciències naturals i ciències socials, però que té la seva complexitat, i jo diria la seva extraordinària complexitat, aconseguit tirar-ho endavant a través d'una concepció creïble i convincent del coneixement. Des del meu punt de vista, la faceta que Enric Bertran apunta sobre el pensament de Soler Sabarís no es pot destriar d'una altra faceta també fonamental, que és l'atenció i la cura que va mostrar durant tota la seva trajectòria com a geògraf i home de ciència en general, Lluís Soler i Sabarís, al llenguatge, a la llengua. Una faceta que en aquest cas també altres deixebles de Soler ens expliquen d'una manera clara i convincent i ens posen en l'evidència que és una faceta que Soler Sabarís dominava plenament. En aquest cas és Albert Compte i Freixenet, traspassat no fa pas gaires anys, també deixeble de Lluís Soler. Ens diu en un moment donat, en un article també de la revista Treballs d'homenatge al doctor Lluís Soler, Albert Compte: llegir un llibre o un article de Soler ha estat sempre per mi una feina gratificant. I no solament els textos de geografia pròpiament dita, sinó també els exclusivament geològics, matèria més tecnificada i de lèxic per nosaltres, entre parèntesi, geògrafs, més esotèric i especialitzat. Ara bé, l'ordenació conceptual, la claredat expositiva, el llenguatge planer, però d'impecable rigor científic, que desenvolupava en tot moment el discurs de Soler Sabarís, són qualitats que sempre he apreciat en els seus textos. Això ens ho diu un deixeble seu, i a continuació un altre, Carmina Virgili, allò per tenir altres facetes, altres punts de vista, que amb altres paraules ens ve a dir el mateix, o en tot cas les paraules ressonen d'una manera molt semblant i en tot cas amb una potència de fons al darrere indiscutible. Ens diu Carmina Virgili: Lluís Soler és el darrer d'una generació de científics, diu, de geòlegs, científics complets, i subratllo l'expressió, científics complets que per damunt dels límits i de les barreres de les especialitats tenen, subratllo novament, una visió totalitzant de l'estudi de la Terra i del paisatge. Una visió, continua dient Virgili, que va més enllà de la ciència conreada, la geologia en el cas de Soler, per entrar de ple en el camp de la geografia. I tanco aquest apunt de context amb la referència a Josep Iglésies, que com a geògraf, com a historiador de la geografia i com a persona que va tractar des de molt aviat Lluís Soler, també ens podem refiar força de les seves impressions escrites, els seus comentaris al voltant de la personalitat científica del nostre personatge. Iglésies es fa una pregunta clau relacionada amb el fons, amb la qüestió que estem plantejant. Es pregunta, d'on li podia venir a Lluís Soler aquest afortunat incidir des de l'estudi del món natural al món humà? D'on li podia venir aquesta capacitat de transitar amb tanta naturalitat de l'un a l'altre? I el mateix Iglésies ens comenta que en conèixer Lluís Soler al Centre Excursionista de Catalunya, quan Soler només tenia 19 anys, li va cridar molt l'atenció que digués les paraules següents. Cito ara directament Josep Iglésies. El propi Soler ens repetia, sempre que venia a Tom, que foren les lliçons de Pau Vila les que li descobriren el vessant humà de la geografia. Apunta Iglésies, més endavant, que Soler va mantenir sempre aquesta particular consideració.
fins al punt que ja a les seves belleses, gairebé l'any 1974, repetia, en aquest cas el prefaci de l'obra de Pau Vila i Lluís Casasses, Barcelona i la seva rodalia al llarg del temps, que els cursos de Pau Vila tingueren per a mi, Soler, una influència decisiva. Apunta també Iglesias la influència en Lluís Soler del seu pas per l'Institut Escola, institució que combinava l'estudi de les ciències naturals i de les humanitats com una premissa metodològica, com un punt de partida. La institució era dirigida per Josep Estalella i apunta Iglesias que d'ell s'encomanà, d'Estalella s'encomanà Soler Sabarís el seu alt sentit d'humanitat pedagògica, un valor que d'altra banda no es pot dissociar de l'anterior, d'aquesta comunió o facultat de saber aconseguir la comunió del món natural amb el món humà i social. Bé, plantejo a continuació el que són, podríem dir, les dues idees centrals de la meva argumentació, sobretot per reivindicar l'actualitat del pensament de Soler Sabarís des d'una perspectiva oberta i actual de la ciència. I és que des del meu punt de vista el pensament de Soler en línies generals és convergent o molt coincident amb dues línies de reflexió, diguem, des de la filosofia de la ciència actual molt potents a escala internacional i que no necessàriament hem de delimitar o hem d'adscriure la geografia, sinó que parlem en aquest cas de la ciència en un sentit ampli, obert. D'una banda, el pensament científic d'Edward Wilson, que m'atreveixo a qualificar com el pensament consilient, el pensament que defensa com a idea clau l'anomenada consiliència, en el sentit que la seva proposta d'entendre les ciències avui dia i el repte que tenen totes les ciències plantejats és un repte que en bona mesura podem trobar, ni que sigui de forma indiciària, en el posicionament de Soler Sabarís respecte a la geografia i respecte al coneixement en general. Em remeto ara, en aquest cas, com a punt de partida, a Lluís Casasses, en un escrit de l'any 1986 en el pòrtic del número 6 de la revista Treballs, novament en ocasió de l'homenatge a Lluís Soler. Diu Casasses: fixem-nos novament en algunes coses que posa sobre la taula que ens poden recordar directament les idees que plantejàvem amb els autors que he citat abans. Diu Casasses: ens agrada pensar, i l'índex d'aquest primer volum d'escrits d'homenatge ja n'és un senyal, que amb aquest recull podrem fer realitat una de les facetes més notables de Lluís Soler, la seva capacitat d'incorporar professionals de totes les disciplines a la discussió de qüestions que de més lluny o de més a prop es podrien considerar especialment geogràfiques. És a dir, qüestions de demografia, d'economia, de sociologia, de geomorfologia, de geohistòria, d'urbanisme i d'etc. Soler, continua Casasses, ens ensenya la perseverança de l'esforç per fer possible la desaparició de les fronteres entre les diverses ciències socials i l'apropament dels continguts de totes les branques científiques que s'hi relacionen. Novament, convergència de ciències, més enllà de les etiquetes, siguin genèriques, ciències naturals, ciències socials, siguin disciplines científiques més especialitzades. A parer nostre, aquesta concepció oberta i integradora de la ciència per part de Lluís Soler queda significativament reflectida a l'obra que ens ocupa, La geografia de Catalunya. Vaig ara al pròleg, unes frases, uns paràgrafs concrets del primer volum de l'obra, on ens sembla clar el ressò en el text mateix de Soler Sabarís d'aquestes idees que hem anat plantejant, sigui amb caràcter general, sigui en relació amb lectures que diferents geògrafs han fet de les idees de Soler Sabarís. Diu Soler Sabarís: cap més ciència, com la geografia, no pot ser qualificada alhora de nova i antiga. Primera virtut, nova i antiga alhora. Ni cap més ciència, segurament, no és capaç d'oferir aquests atributs paradoxals tan fortament contrastats. Malgrat que l'home comença a fer geografia així que es mou damunt la Terra, la ciència geogràfica, tal com avui l'entenem, conclou Soler, és una de les branques més recents del saber humà.
Ciència complexa, doncs, que sap sintetitzar diferents ordres i magnituds d'escala a través d'un coneixement unitari integrat. Continua Soler Sabarís en aquest pròleg, en un altre moment. Poques ciències ofereixen tantes dificultats a l'investigador per acomplir feliçment la seva tasca. El geògraf cal que sàpiga moure's des del variat terreny de les ciències naturals al de la història. Compte, poca broma, eh? Ciències naturals per un cantó, història per l'altre. Podrien semblar plantejaments epistemològicament molt allunyats, i potser no és això. I cal que sigui capaç, continua amb Soler, de copsar tots els lligams i les relacions que afecten entre ells els diversos fets geogràfics. La qüestió de la relació, i retorno a aquelles paraules apuntades d'Enric Bertran, com a qüestió fonamental de la geografia. Relació, home, humanitat, medi. Així de simple. Car no es tracta, com s'esdevé sovint quan s'intenta donar un vernís superficial de modernitat a la geografia, d'una simple juxtaposició de coneixements. Voldria subratllar aquesta idea. La geografia no ha de ser, no pot ser, una simple juxtaposició de coneixements. Si hi ha juxtaposició, no hi pot haver relació, no hi pot haver, diguem, connexió lògica i ordenada. Una juxtaposició de coneixements extrets de les ciències afins, geologia, meteorologia, botànica, història, filologia, sinó, torna a refermar-ho Soler, sinó de lligar i relacionar estretament aquests coneixements en funció de l'home i del medi sobre el qual es mou. La geografia, doncs, conclou en aquest raonament Soler, es basa sobretot en les relacions entre les ciències naturals i les ciències culturals. Parla Soler Sabarís, sembla que parli Sauer. No, sembla que no es devien conèixer, però és interessant veure els paral·lelismes entre el que escrivia Soler a finals dels anys 50, en el pròleg d'aquesta obra, i el que escrivia Carl Sauer en alguns textos teòrics sobre la geografia des de Berkeley a la dècada dels 50. Proposo que probablement seria una línia interessant buscar analogies, ni que siguin de ressò purament d'idea, entre el pensament de Sauer i el pensament nostrat de Soler Sabarís. Conclou Soler, a partir de refermar aquesta necessitat de les relacions entre ciències naturals i ciències culturals. Per això sovint la geografia ha estat qualificada de filosofia de les ciències de la Terra. M'agrada molt, ho subratllo en particular. Entendre la geografia com a filosofia de les ciències de la Terra, diguem que és un plantejament que obre molts horitzons, no només quan ho escrivia, per què no avui i de cara al futur. Bé, torno en aquella idea que els plantejava fa uns moments, la de considerar el pensament de Soler Sabarís com a conscient, i citava el científic i pensador científic nord-americà Edward Wilson com a referència. He de recordar en aquest punt que Wilson desenvolupa aquesta idea a una obra de l'any 1998, Consilience, the Unity of Knowledge, obra després traduïda en moltes altres llengües perquè ha estat un referent, diguem, del pensament científic en sentit ampli, almenys de les últimes dues dècades o dècada i mitja des que es publica. En aquesta obra, Wilson planteja com a tesi fonamental la necessitat de superar la separació convencional entre ciències i humanitats, i ho subratllo, i de caminar cap a una unificació de les disciplines. La particularitat és que Wilson reclama aquesta unificació d'una manera radical i ho fa no pas des d'allò que podríem dir-ne el pensament dèbil, que algú identificaria amb les humanitats o amb les lletres, sinó des de la ciència més dura. Reputat biòleg, especialista en l'estudi d'insectes en el seu moment i en prestigi mundial, que Wilson, a partir dels anys 90, ja jubilat, recapituli sobre ciència en general i reivindiqui la convergència d'humanitats i de ciències en general, em sembla com bastant fort, eh? Com per tenir-ho en compte, sobretot considerant la potència del seu pensament, de la seva idea general de filosofia i de la ciència.
Per Wilson, la clau d'aquesta unificació és el que ell anomena consciència, terme intraduïble que equival aproximadament a la idea de confluència, un concepte que ha de ser, segons ell, l'objectiu prioritari del coneixement del futur. Voldria completar aquest plantejament d'analogies entre el pensament de Soler i el de Wilson, al·ludint també a la proximitat entre les idees de Soler Savarís i el que s'identifica com a paradigma de la complexitat defensat pel filòsof francès Edgar Morin, o Morin, si hem de ser fidedignes lingüísticament. Una altra línia, diguem, de reflexió avançada sobre la ciència que acaba definint el pensament complex com allò que podríem dir-ne l'actitud científica clau avui dia cara a les incerteses del futur i sobretot tenint en compte les insuficiències de les aproximacions que provenen de les mirades particularitzades des de cada ciència. Una manera molt semblant a la de Wilson, Morin planteja que el pensament complex, si no s'aborda des de la confluència de les visions disciplinars, no podrà ser afrontat amb garanties d'èxit. Diguem, per concloure i no allargar-me excessivament en les consideracions d'aquest autor, em limito a llegir un paràgraf seu molt significatiu, paràgraf de Morin, en què reivindica explícitament el que ell anomena ciències de perfil convergent, entre elles la geografia, com a ciències que haurien de tenir un paper clau en el panorama científic del futur. Novament, en aquest cas, que aquestes paraules provinguin d'algú en principi aliè a la geografia, més aviat afí als camps de la filosofia i de la sociologia, de la ciència en general, em sembla molt significatiu. Diu Morin, Edgar Morin: el desenvolupament de les ciències de la Terra i de l'ecologia revitalitza la geografia, ciència complexa per principi, en la mesura que involucra la física terrestre, involucra la biosfera i involucra les implantacions humanes. Marginada per les disciplines especialitzades triomfants, la geografia, que d'altra banda ha drenat els seus professionals les darreres dècades cap als camps de l'ecologia o de les ciències de la Terra o de les ciències humanes en particular, recupera les seves perspectives multidimensionals, complexes i globalitzants, enfrontant-se a aquests reptes de futur. I conclou: la geografia s'amplifica així fins a convertir-se en una mena de macrociència de la Terra i dels homes. Paraules literals de Morin. I acabo. És només unes reflexions de cloenda que titulo Mirant cap al futur i novament reblant el clau d'aquesta idea de l'absoluta actualitat, segons com s'interpreti, del llegat científic de Soler Savarís reflectit a la geografia de Catalunya de l'AEDOS. Uns punts concrets em semblen, diguem, dignes de ser tinguts particularment en compte. En primer lloc, la geografia de Soler Savarís, o dirigida per Soler Savarís, continua sent, en molts sentits, una obra actual, ni que sigui només per l'actitud oberta i innovadora amb què va ser concebuda, i d'una manera particular pel rigor i la seriositat que, com a principis, la informen en tot el seu conjunt. En segon lloc, aquesta obra continua sent un exemple d'obra creativa perquè en ella hi ha el testimoni clar d'una actitud davant la ciència i davant els dubtes i les incerteses que la mateixa ciència planteja, amb independència del perfil concret que tingui aquesta ciència, i sigui humana o física, és igual. En tercer lloc, si la geografia futura, amb majúscules i sense qualificatius, continua sent un coneixement socialment rellevant i significatiu, aquesta obra, la geografia de Catalunya, continuarà sent necessària que hi adrecem la mirada, perquè representa, en definitiva, una manera d'abordar la complexitat, aquest difícil repte permanentment obert. Finalment, en aquest moment de la cloenda, també ens plau recuperar un apunt de Lluís Casasses a propòsit del llegat comú de Lluís Soler, convergent, assenyala Casasses, amb el de Pau Vila. Això ho escriu
Lluís Casasses l'any del traspàs de Lluís Soler, que coincidia amb els 5 anys, amb el 5è aniversari de la mort de Pau Vila. Diu Lluís Casasses: Lluís Soler i Pau Vila foren dos geògrafs que, moguts per un mateix alè vital creador, oferiren una resistència absoluta al desànim, a la facilitat esterilitzadora i al desconhortament, o sigui, la geografia com a convicció, podríem dir-ne, com a convicció científica. En segon lloc, Lluís Soler i Pau Vila van ser dos geògrafs als quals no els mancà mai un exigent sentit de responsabilitat. Exigència, primer, envers ells mateixos i envers la seva tasca, que volien incessant i ben feta. I en tercer lloc, i darrer, van ser dos geògrafs que van morir en ple treball creador, com si en aquest fet haguessin volgut assenyalar un camí i indicar quina era l'herència i el mandat que ens deixaven. Per tot plegat, penso que hi ha motius, des de dins i des de fora, com per pensar que el pensament científic de Soler Sabarís continua viu, continua latent i continua oferint-nos moltes coses per poc que ens hi endinsem i el vulguem considerar des d'escales del pensament diverses i múltiples. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, Joan. Bé, després tindrem oportunitat de comentar coses, però ha fet una reflexió i ha dit coses tan importants que agafen ganes de comentar, però després intentarem que hi hagi una mica d'estona perquè tots puguem parlar una mica. Ara li donaré la paraula a l'Abel Albet, quan vulguis. Molt bé, doncs començar agraint a la Societat Catalana de Geografia haver-me convidat a participar en aquesta taula i també a Núria Benach per la presentació. Quan se'm va proposar de participar en aquesta taula, jo molt ràpidament i molt insensatament vaig dir que sí. I és clar, quan comences a pensar, bueno, i què diràs i com ho diràs, clar, parlar de la geografia de Catalunya d'avui o dels últims 50 anys a la Societat Catalana de Geografia i davant d'una colla de savis i d'autors de la matèria, doncs ja no és ser insensat, sinó que és ser temerari directament parlar d'aquest tema aquí. En tot cas, la meva proposta d'avui és fer una pila de reflexions, potser també de provocacions. També a la vista, i potser això és el que em va empènyer a acceptar la invitació, que són també producte d'una petita recerca feta sobre precisament aquesta temàtica. No? És a dir, què hem fet en els últims 50 anys, o a props, i qui ho ha fet en relació a la geografia de Catalunya. I de fet també és bueno, una part, petita part, però de la meva docència de pensament geogràfic doncs, també plantegem aquestes temàtiques. Soc conscient que, això com deia, potser quan sortim a l'hora de sortir d'aquí doncs, em direu allò, t'has deixat tal o no hi estic d'acord o això t'ho mires d'una manera esbiaixada o el que sigui. Doncs, bueno, parlem-ne i m'agradarà molt que entre tots en parlem. Però repeteixo que serien, us proposo doncs, una sèrie de reflexions i, de, i això insisteixo, potser de provocacions a pensar una mica què és el que hem fet, estem fent en relació a la geografia de Catalunya. D'ençà d'això, d'aquesta obra magna d'Edos. No en diré res més, ja s'ha dit ara i a la sessió anterior. El que decidiré, i suposo que ha quedat clar de totes aquestes sessions, és que la geografia d'Edos posa el llistó molt alt. Molt alt. És una obra excel·lent, és una obra d'una grandíssima qualitat. Hi ha uns autors excepcionals en tots els sentits, com s'ha dit, però també és una gran obra perquè té una grandíssima difusió, arriba a molts llocs, a moltes cases. No sé, allò que hem dit també, qüestions potser més tècniques, no? La fotografia aèria que hi apareix, són grans innovacions. No deixa de ser una gran obra descriptiva. Jo diria que és una excel·lent
repeteix aquell excel·lent esquema vidalià clàssic, dels calaixos, etc. Però no deixa de ser excel·lent. Segurament és el que hi ha, és el que calia fer i fet de la millor manera possible. Això, estem a l'any 58, 59, 60. No? El llistó és molt alt. Què fem després? Què passa després? Jo he fet un petit llistat, és d'aquests llistats que es deia que segurament dieu i et deixes això, o com això no sé si estic massa d'acord, però bueno. Geografies de Catalunya, no?, que després han anat apareixent. Una qüestió que és, per exemple, jo he deixat l'interès comarcal, per dir-ho així, de bancs i de caixes, no?, el paper d'una pila de serveis d'estudis essencialment vinculats a les entitats bancàries. Servei d'estudis de Banca Catalana, el servei d'estudis del Banc Macerdà, no cal dir-ho, aquella col·lecció de monografies comarcals de la Caixa de Catalunya, que ara ja no sé com es diu, no? Però bueno, és igual, ja sabeu de quin vaig. Trobat que fins i tot la Fundació Ruiz Mateos, vinculada als seus bancs, doncs va dedicar-se a fer estudis comarcals o del conjunt de Catalunya. Malgrat algunes excepcions, essencialment aquests equips que feien aquestes geografies comarcals o geografies de Catalunya eren integrats per economistes. A vegades hi havia una mica de geografia, a vegades la geografia era simplement recuperant els temes més de medi físic, com se'ns deia, o a vegades, no sé, en Ramon Trias Fargas esmentant alguns geògrafs des de Cristàlers o Holtz o d'altres, no? Potser també el reconeixement territorial de Catalunya, allò d'aquell treball del CEP, potser podíem encaixar més o menys en aquest bloc. És una etapa que jo posava entre el 65 i el 90, aproximadament. Un altre gran bloc de geografies de Catalunya. Les geografies fetes o vinculades a les temàtiques del procés de renovació didàctica. També en un període que podíem dir entre el 70 i el 90, 1970-1990, apareixen una sèrie de geografies de Catalunya que tenen per objectiu, això, per dir-ho així, o donar a conèixer o reciclar molts mestres, segurament de tots els nivells de l'ensenyament, no? Per donar-li segurament doncs, pistes, pautes, per transmetre això, el coneixement de Catalunya a les aules. No? Els textos de la Roser La Torre, d'en Josep Bert, textos del grup de Rosa Sensat, etcètera, etcètera. Hi ha un altre bloc que diria els centres excursionistes, a vegades centres d'estudis locals o fins i tot a vegades iniciatives particulars autofinançades que es dediquen a fer això, també treballs de geografia comarcal o de geografia del conjunt de Catalunya, potser és més difícil, la gent no s'hi atreveix. Però això, a nivell de centres d'estudis locals, comarcals, d'excursionistes, apareixen diversos textos. A partir del 80, entre el 80 i el 95, aproximadament, comencen també a aparèixer una sèrie de textos que podríem etiquetar això com geografies comarcals o geografies de Catalunya, produïdes institucionalment. A partir del 1980 tenim el període de recuperació de la Generalitat, les diputacions també se'ls hi obre una mica la ment i la seva objectius de treball, els consells comarcals comencen a treballar, i hi ha una sèrie d'entitats d'aquestes que van traient una sèrie de textos, d'obres diverses, que tenen això també com a objectiu, potser des de les institucions, remarcar, donar pes, assegurar, una qüestió, si voleu, més lligades a la identitat, aquesta identitat retrobada que ens comença a partir del 77, 79, 80. Una mica més endavant encara trobem, o el que jo hi ha un altre bloc d'estudis comarcals o de geografia de Catalunya, però que ja comencen a tenir el caràcter de jo diria, jo etiquetava així, com de quasi de reclam turístic, o quasi com reclam publicitari. Iniciatives privades, editorials privades, que es dediquen a fer això, estudis
treballs de vasta comarcal, o sobretot és el gran moment, jo també ho etiquetava com la Catalunya en fascicles, no? Molts dels diaris, des de les Vanguardias del periòdico L'Avui i el Regió 7, comencen a regalar en fascicles setmanals sovint doncs, obres que acabarien sent, si després te les relligaves, doncs, treballs d'aquest tipus de comarcal o del conjunt de Catalunya. Hi ha finals dels 80 i fins ben entrats als 90 apareixen una sèrie d'enciclopèdies, de grans obres. Jo posava d'enciclopèdies encara, no? encara és el moment en què encara produïm enciclopèdies. Ara ja produïm wikipèdies o wikipèdies, si és que ens hi atrevim. Però, gran geografia comarcal de Catalunya, geografies comarcals dels Països Catalans, geografies generals dels Països Catalans, etcètera, etcètera. Són d'aquest moment. Una mica encara posterior hi ha algunes obres acadèmiques, ja produïdes potser des de la mateixa universitat. 1996, Carles Carreras, una geografia de Catalunya. 2002, Catalunya, un anàlisi territorial, dirigit per l'amiga i col·lega Roser Majoral. I a mi em sortia quasi bé, no sé si és l'última o potser és la penúltima, una geografia de Catalunya d'en Jordi Sacases, Sacases, publicada per Abadia de Montserrat. Insisteixo, segurament n'hi haurà més. I segurament aquesta classificació doncs, hi podíem entrar en debat, en discussió, si és la que hi és o la que no hi és. Aquestes geografies, en moltes hi apareixen geògrafs, especialment en aquestes últimes, que deia, aquests treballs més enciclopèdics. No sempre quan són encàrrecs d'editorials particulars, no sempre quan les institucions volen produir aquesta nova mirada identitària sobre el territori. Però en general, si hi ha una conclusió, és que produïm relativament poques geografies comarcals, geografies regionals, geografies de Catalunya. I sobretot des de la geografia, els geògrafs en produïm relativament encara més poques. Molt sovint són això, altres professionals, des d'altres disciplines, els que potser d'una manera normal, potser ja està bé, no ho sé, és un tema de debat, doncs es dediquen a això, a redactar aquests textos que tindran molt sovint doncs, una grandíssima difusió perquè estaran vinculats a això, a diaris que els regalen els textos o a institucions que ho escampen per els seus canals. Això, evidentment, i ara no hi entraré aquí, perquè això també en sabem prou tots, no vol dir que els geògrafs no estiguem fent res en tot aquest període. Segurament fem geografies de caire més temàtic, urbà, rural, de població, o que ens dediquem, sobretot, però tampoc en exclusiva, en una regió, en un àmbit que és l'àmbit metropolità. No? Molt sovint els geògrafs hi posem cullerada important en aquest àmbit que cada cop té més importància, que cada cop té més transcendència mirat en aquests 50 anys de trajectòria. Això pel que fa a les publicacions, no? Pel que fa a les edicions. Quan un fa un repàs, com expliquem, com difonem, com escampem, per exemple, des de les universitats, la geografia de Catalunya, allò fent un repàs als programes, o com es diuen ara les guies docents, se'ns confirma això de que produïm relativament poc o molt poc. Fent un repàs a les referències bibliogràfiques recomanades, allò el que fem llegir o el que recomanem als estudiants, un detecta que l'antiguitat d'aquestes referències és de... el provig d'antiguitat és del 1988-89, és a dir, el provig d'antiguitat de les referències tenen això, uns 25, 26, 27 anys. Molta innovació no hi és.
insisteixo, potser és perquè no volem, no produïm, o perquè potser continuem creient i trobant que aquests textos de fa 25 anys són prou bons, prou excepcionals. Em pareix el que ens deia ara també en Joan, no? Dir, bueno, la geografia de l'E2 continua sent allà una obra de referència. Sigui com sigui, totes aquestes textos publicats, etc., són en general molt descriptius, extremadament descriptius, i seguint aquest esquema vidalià, o potser això, no? com també ens deia, prenent com a referència essencial aquell text de l'E2. Deixeu-me llegir unes paraules precisament d'aquest darrer text que jo he trobat en aquesta geografia de Catalunya d'en Jordi Sacases del 2007, 2007, com a molt recent, ja té 8 anys, però és el més recent. A la introducció del seu llibre diu: "A l'actualitat es coneix prou bé la realitat física i humana catalana. Per arribar fins a aquest nivell de saviesa ha calgut l'esforç, cal valorar-ho, de molts estudiosos inquiets en el discurs dels darrers segles, alguns dels quals han arribat a convertir-se en personatges gairebé insubstituïbles i a la vegada en veritables i admirades eminències. Exemples manifestos com els de Pau Vila o Lluís Soler Severís, que dirigí la geografia de Catalunya més completa, rellevant, innovadora de totes les que s'han publicat fins avui, són, sense anar més lluny, ben il·lustratius des d'aquesta perspectiva. Tal vegada no és agosarat anotar que aquella obra magna, la geografia de Catalunya a E2, quasi espectacular, va significar una autèntica revolució a nivell de l'estudi geogràfic del nostre país. Des d'aquella fita, nombrosos autors s'han atrevit a divulgar com és Catalunya des d'un vessant geogràfic i cal entendre-ho com que la geografia no és solament la descripció de les muntanyes i els rius, sinó que perfectament inclou l'estudi de les comunitats humanes i les seves activitats en el territori. Ho diem, doncs, perquè aquest és el moment en què hem de saber diferenciar la geografia física de la geografia humana. La primera, en essència, se centra en el medi natural, mentre que la segona, al seu torn, ens explica la relació de l'home, psic, amb el medi." No sé si és representatiu o no, però en tot cas, això, si una de les darreres geografies de Catalunya apareixen publicades, es refereix o s'agafa amb força precisament en aquesta geografia d'E2 que estàvem comentant ara. Què passa? Jo em preguntava, què és el bucle de la demanda? És a dir, fem geografies d'aquest tipus perquè és el que la societat suposa, pressuposa que és la geografia i que ha de ser la geografia de Catalunya, és a dir, aquestes geografies de calaixos, medi físic, població, poblament, agricultura, indústria, servei, i ja està. Fem aquestes geografies perquè és el que se'ns demana i se'ns demana perquè és el que se suposa que la geografia és això. Moltes d'aquestes geografies també, i és un altre punt d'un tema que també m'ha interessat força, d'aquestes geografies de Catalunya, són molt similars a les que s'expliquen a l'ensenyament secundari. A la universitat reproduïm bastant fidelment aquelles mateixes geografies que els nois han vist a l'ESO, o no ho sé, potser és al revés, no? És que l'ESO estan replicant el que fem a la universitat. Deixeu-me encara tornar a agafar una cita d'aquest text recent de Sacases. Al final de la seva obra, per última pàgina, consideracions finals, diu: "Però del cert, què és la geografia? De fet, de definicions se n'han ofert moltes, tot i que, de manera breu,
podem resumir-les afirmant que és la ciència que estudia i descriu la superfície terrestre i la distribució espacial dels seus elements i dels fenòmens que hi tenen lloc, sobretot els relacionats amb la presència de l'activitat humanes. Veiem, per tant, que per bé que moltes persones opinen que la geografia és bàsicament el medi natural, amb elements en aquest sentit que se solen veure com a capdavanters, com el relleu o els rius, i obliden, en certa manera, l'home. Aquest queda inclòs del tot en aquesta branca del coneixement, una de les més clàssiques i antigues de què es té constància. Això no exclou, però, que tantes vegades hagi estat una ciència més aviat abocada com a pràcticament prescindible i que no sempre hagi gaudit tant de bona salut com de popularitat. Vinc a dir tot això perquè, clar, amb aquestes geografies de Catalunya que publiquem o que expliquem a classe, en lloc hi ha la globalització o els jocs d'escales o els papers dels diferents agents que construeixen o que destrueixen el territori, no? O el paper de les telecomunicacions o el paper de les reestructuracions econòmiques i polítiques o la crisi. Ja ho sé, aquest és del 2007 i segurament de la crisi i tot això encara no en podia parlar, però ja m'enteneu, és a dir, ni a les publicacions ni tampoc a les classes. I dic això, recuperem-ho, parlant de geografia de Catalunya, que no és una regió o nació o que vull dir qualsevol, és a dir, tenim prou entitat com perquè siguem protagonistes també o que la podem veure com a protagonistes de moltes d'aquestes transformacions. Com diuen en sa Cases, el medi físic i continua sent vist com a extremadament important, com la base, com, torneu a dir, com l'escenari després de l'activitat humana, de la geografia humana. En la mateixa casa hi ha una certa queixa, plany, de que la geografia té aquest paper passiu, si voleu, en la societat o en la interpretació de la societat, però ell no hi fa res, ell reprodueix l'esquema més clàssic. Geografia entesa això, com aquesta, com a molt, correlació entre medi físic i medi humà, però no com una ciència social. La geografia continua sent vista com una descripció. Insisteixo, potser està bé, potser és allò que és aquell bucle, és a dir, potser continuem fent descripció perquè és el que la societat espera que fem o creu que hem de fer la geografia i els geògrafs. Però és clar, jo potser hi trobo a faltar allò, explicació, o una mica més enllà, l'anàlisi, o sobretot la interpretació del territori, i sobretot la interpretació d'aquest territori que ens afecta, del qual som part, del qual participem. Geografia potser sí que és això que diuen sa Cases i tantes definicions que hem fet. No sé, allò, deixeu-m'ho anar, i aquí deixeu-m'ho que ho deixi anar, no? I tampoc no és la primera vegada que vos sentireu. Potser per mi geografia és aquest pensar el territori o fer pensar o saber pensar el territori. I aquest estudi d'aquesta interdependent interacció entre les estructures econòmiques, el medi físic, les estructures socials, les polítiques, les culturals, les sentimentals i tot això que construeixen un territori determinat. No és fàcil fer això, No és fàcil fer una geografia de Catalunya entesa així, ja ho sé. Però bueno, la meva pregunta és com és que continuem amb les esquemes estructurals, teòrics i metodològics de 50 anys enrere, com si no haguessin canviat ni les teories ni els mètodes, ni molt menys com si no hagués canviat el territori. No? Segurament no és fàcil, I això insisteixo, ho tinc molt clar, no sé si m'hi atreviria, però, i potser menys
publicar-la un llibre, no? Que queda així escrit i que tal. Però és que segurament tampoc en fem aquestes reflexions, això és l'autocrítica, eh? Els geògrafs tampoc les fem. No les fem amb llibres, però segurament tampoc amb articles o els diaris, no? És a dir, donant pautes d'interpretació de quin és el territori de Catalunya avui, no? Què li passa al territori de Catalunya? Bueno, donem pistes d'interpretació, no? Pensem aquest territori, no? O donem pistes per fer pensar sobre aquest territori. No sé, a vegades penso, i això és una reflexió que havíem inclòs en algun d'aquells reports de recerca amb l'Enric Lluc i amb la Maria Dolors, no? Ja, els historiadors ho han fet, no? Hi ha revistes això com l'Avenç o aquestes que popularitzen, difonen una forma de pensar la història o de repensar-la. A vegades, si voleu, populista, no ho sé, és igual, no hi entrem, no? Però bueno, hi ha un debat sobre història. I podria ser també potser amb geografia, no? Però fixeu-vos que les revistes de geografia populars són molt de tipus excursionista o de viatges o etcètera, no? Conclusió, la meva última frase, això també per com a reflexió, com a provocació potser, no? Potser ens cal repensar i aprofitar el bon nom dels geògrafs i de la geografia que, això, com se'ns ha dit, no? Que potser vam heretar o que hem heretat de treballs d'aquests tan ben fets com els de l'Edos, bueno, per procedir amb una renovació teòrica i metodològica que jo crec que sí que ens la demana d'una manera o altra la societat, no? I que seria una manera de tancar aquest trencar aquest bucle que esmentava. Igual com la societat, quan es fan i es pensen i es repensen les divisions territorials, tenen clar que són els geògrafs, no, que els que hi han de posar-hi cullerada, segurament també estaria bé que això, que a l'hora de pensar o repensar o reinterpretar el territori d'avui, doncs els geògrafs també poguessin posar-hi cullerada. I res més. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Abel. Crec que de moment no ens podem queixar perquè els nostres dos ponents que han parlat fins ara han presentat prou reflexions problematitzades, elements de molta profunditat i han obert molts interrogants que intentarem de reprendre al final de la sessió. De moment, però, de moment li donarem la paraula a la Maria Dolors García Ramón, que ja he presentat quan he fet la presentació de l'acte, però de la que no he dit del que anava a parlar, pressuposant que tothom ho sabia igual que jo, i és exactament el tema que ara mateix teniu projectat. Maria Dolors, quan vulguis. Moltes gràcies. Bé, bona nit o bona tarda. Sí, jo el tema que tocaré, com ha dit la Núria Benac, és el que vam parlar de la internacionalització de la geografia catalana, però vull insistir, la geografia catalana acadèmica, no de la que ens ha parlat ara a l'Abel Albet, a partir de la geografia, de la publicació de la geografia de l'EDOS als anys 60. Aquest és un tema que sempre m'ha preocupat. Des de que molt joveneta i tornant d'un llarg període, una estada llarga a Berkeley, el 1970, quan vaig tornar, vaig observar que Barcelona, a l'estat de Barcelona i entre nosaltres i a la UAB, es discutien temes molt similars als que jo havia sentit i estava acostumada a Berkeley. Que Berkeley, a part d'en Carl Sauer, en aquell moment també estava la New Geography, eh? En canvi, a Madrid i altres indrets de geografia i departaments no succeïa a Espanya. Només a l'arribar recordo les vives discussions a l'entorn de l'article d'en Schaeffer, que va traduir i publicar en Capel, recordareu, els més, i que tinc entès que va ser la Pilar Riera que li va donar a conèixer després d'una estada a la London School of Economics.
Així doncs, el tema que jo parlaré, ja he dit, és el de la geografia acadèmica i el paper pioner que aquesta va jugar en aquest procés a Espanya, d'introduir nous paradigmes i noves enfocs. Em basaré en treballs que jo mateixa i alguns col·legues ja hem fet, entre ells, com podeu veure les referències a l'última, amb algun dels meus col·legues de taula, a la Bel Albet. Que jo crec que aquest paper pioner creiem, va ser molt destacable fins als 1990. Després crec que aquest procés es va estancar un pèl, o millor dit, la geografia del reste d'Espanya es va espavilar més. I podria ser que la innovació, o crec que la innovació temàtica i metodològica des de l'estranger ha penetrat de forma similar als altres indrets de l'estat espanyol, sobretot en relació a la influència d'Amèrica Llatina. Però ja que estem amb el, analitzant la geografia després de l'AEDOS, voldria aquí citar en Lluís Ridor, que va fer una tesi sobre l'impacte de l'herència vidaliana i regional a Espanya i, per tant, de la geografia de l'AEDOS. Com veieu a la cita, ell destaca ja, una cosa que ja s'ha dit, que la modernitat que el director de l'obra i el, bueno, que el director de l'obra va saber incorporar una gran modernitat al tenir en compte els avenços experimentals de la nostra ciència, d'altres disciplines, tot a partir d'un esquema clàssic. I fixeu-vos amb la cita que diu que és la millor síntesi regional a la geografia espanyola fins aleshores. Per tant, la geografia catalana va ser la primera en saber posar al dia, segons és la idea que ens diu en Lluís, l'herència vidaliana. I aquesta és una idea que es traspua al llarg de tota la seva tesi. Encara més, en Riudor diu, això és el pròleg a la seva tesi, no a les publicacions que ha fet sobre això, que va, amb les entrevistes que va fer, o algunes que va fer, li van dir que s'havia programat un capítol de geografia econòmica, cosa insòlita en aquell moment a la geografia vidaliana, a Espanya, no a França, que ja teníem el Pierre Georges, i que el tenien que escriure, segons escriu ell a les seves tesis, o bé en Trias Fargas o bé en Fabià Estapé. Però ell, a la tesi, pàgina 445-446, no va aparèixer mai aquest capítol, amb el qual es va perdre la possibilitat de donar un caire encara més renovador a la part sobre aspectes humans, el primer volum, que és el que sempre s'ha destacat més d'aquesta geografia de l'AEDOS. Bé, jo parlaré dels canvis de paradigmes entre el 1966 i 1994, per què aquests canvis, i tan ràpids com semblarà que siguin, i quina explicació hi ha al darrere. En primer lloc, vull parlar del context. El 1966, a la UB, arriba el doctor Vilà Valentí, venint de Múrcia, i es crea un pla flexible, de seguida, el Pla Maluquer, el 1968, que permetia l'especialització en geografia. Això dinamitza, evidentment, la geografia i la geografia a l'OAB. El 1969 es crea, es crea el 1968, però el 1969 l'Enric Lluch crea els ensenyaments de geografia al Departament de Ciències Socials i es crea allà l'especialitat de geografia el 1976. També hi ha un fet molt important. Joves llicenciats, que després van ser professors i professores, que això és important, passant en llargues temporades a departaments estrangers, més aviat en aquell moment anglosaxons. London School of Economics, Reading, Berkeley, Bristol i altres, entre els anys 60 i primers dels, finals dels 60 i sobretot mitjans dels 70. En definitiva, a partir del 67 i fins al 1980, jo crec que està molt clar que els joves professors i professores i llicenciats es giren d'esquena a l'enfocament regional i vidalià i s'orienten cap a nous corrents, sobretot anglosaxons, en la geografia acadèmica, torno a dir-ho, alguns seran francesos. De fet, recordo molt aquest ambient, i la gent que està aquí des de la meva edat, es respirava un ambient de sensació de crisi, la geografia, però també de molta il·lusió i de molta ebullició metodològica. La internalització la mesuraré de dues maneres. En primer lloc, per la introducció de nous paradigmes a la recerca, i això ho faig a través d'un treball ja que vam publicar amb en Joan Noguer, de les anàlisi en profunditat de les tesis doctorals relacionades amb el món rural.
i que es van presentar a les universitats catalanes fins al 1984, el teniu a dalt, la referència. Van ser 17. En segon lloc, i de forma més breu, analitzo la internacionalització a través del nombre de cites, o sigui, nombre de referències bibliogràfiques estrangeres que tenien els articles de 20 revistes de geografia espanyoles del moment. És la segona referència de la diapo, de la diapositiva. Ho vàrem fer en col·laboració amb col·legues, en Joan Noguer, amb Mireia Belil, diversos, al final a l'Abel Albet, i vam fer una anàlisi bibliomètrica llarga, feixuga, i que no explicaré la metodologia ni molt menys. No està inclosa la revista de treballs de la societat perquè en aquell moment el que volíem era representar la geografia oficial, és a dir, la dels departaments i la del Consejo. Bé, les tesis doctorals, com us he dit, són 17, aquí les teniu, les 10 primeres per ordre alfabètic. Us xocarà que citi la d'en Capel i d'en Carreras, però és que van ser significatives des de la perspectiva del canvi de paradigmes. En parlarem després. Ara aquí segueixen les següents tesis, també ordenades cronològicament. Repetirem. La tesi de la Maria de Bolòs és l'última, això, de les tesis de geografia regional a la francesa, podríem dir, presentada per un professor universitari, i es va presentar el 1966. A Noguer i jo destaquem en aquell article que poc després una de les tesis presentades a la UB, la de l'Horacio Capel, mostra amb fidelitat l'ambient eufòric que us estava dient i de canvi al que em referia. La temàtica no és rural amb aquesta tesi, però la reflexió metodològica és tan interessant que cal considerar-la com un punt d'inflexió important. Capel diu, amb el seu pròleg, aquesta tesi constitueix el final d'un llarg procés de recerca i preocupació pel tema. Final no només en el sentit de culminació dels esforços, sinó també d'esgotament de tota una metodologia que fins ara hem anat utilitzant i que ja avui considerem insatisfactòria, ja que dificulta sovint la comparació de resultats obtinguts i impedeix, la paraula clau, la generalització dels resultats. Per una banda, rebutja doncs, l'estudi regional com a model de tesi, per ser excessivament descriptiu, gens generalitzador, i s'insisteix en el fet que l'anàlisi específicament geogràfica és l'anàlisi espaial, clarament amb la línia de Schaeffer, del qual ell havia publicat l'article, havia traduït l'article. D'altra banda, es posa un gran èmfasi, això ho veurem en diverses tesis, en la necessitat d'introduir l'ordinador, que en el moment que la Capel va presentar la seva era una afirmació molt rupturista a la geografia espanyola, i s'introdueixen enfocaments molt nous, per exemple, amb la seva tesi, el de la base econòmica, i per primera vegada en la tesi d'en Capel, les referències anglosaxones són superiors a les franceses i alemanyes. En la tesi, seguint amb les tesis, analitzem no totes, algunes, en la tesi sobre la despoblació del campo en Catalunya, Tomàs Vidal es refereix al món rural, encara que només amb els seus aspectes demogràfics. És força innovador la gran insistència en l'anàlisi de la variable espaial per se, en un intent per justificar en última instància l'enfocament geogràfic a l'estil Schaeffer. I també elabora un model de migracions del camp, paraula i concepte poc utilitzat i en cercles geogràfics del moment. La tesi d'en Roquer és potser més de tipus regional, però hi ha algunes coses però no, que desentonen del model regional tradicional, però no m'hi fixaré ara. Bé, després ve, em sap greu, la meva, amb la tesi de Maria Dolors García, a l'any 1975, sobre el Baix Camp de Tarragona, on es planteja clarament una investigació teorètico-quantitativa. S'utilitza l'ordinador, el mosseig territorial, tècniques multivariables, anàlisi factorial, canònic, model de Bontunen, etc. L'aparell bibliogràfic és quasi exclusivament anglo i la regió que s'estudia és la cota per sota dels 300 metres del Baix Camp per tal d'obtenir un espai laboratori similar a la famosa plana isomòrfica que ens parlava Brian Berry dels quantitatius. Com que diu Baix Camp, la gent no se n'adona, però és la plana per sota dels 300 metres. La tesi de Roser Majoral, el 1979, no es posa l'èmfasi en l'elaboració d'un model, però sí del tractament per ordinador amb un ingent banc de dades i amb la publicació i amb la utilització de tècniques i d'anàlisi multivariable força molt sofisticades pel moment. Sobre l'enfoc radical marxista, que n'hem parlat a vegades, en Castells, exiliat llavors a París, en aquells anys, publica ja en castellà als anys 60, final dels 60,
però el seu mètode d'anàlisi fou aplicat bàsicament per altres disciplines, sobretot els urbanistes. Caldrà esperar, amb tesis doctorals, fins al 1978 per trobar una tesi en aquesta línia, que és la d'en Carreras, tot i que és de geografia urbana, i per això en parlo, perquè és una inflexió important. La tesi d'en Carreras està clarament influenciada pels pensadors marxistes francesos dels anys 60 i principis dels 70, com també pels urbanistes marxistes italians. En aquest cas, l'única influència important de l'escola radical anglosaxona sembla ser l'obra d'en David Harvey. En el camp de la influència marxista francesa s'ha de citar també la tesi del Juan Eugeni Sánchez el 1983. L'objectiu és ambiciós, relacionar mode de producció social i formació d'un espai concret d'àmbit relativament ampli, com és Catalunya, i també, evidentment, toca el món rural. Amb tot, cal reconèixer que l'enfocament radical a la geografia, tant amb aquestes dues tesis com algunes que ara en parlaré, arriba un xic tard, amb cert retard, sobretot si considerem la radicalització a la qual havien arribat altres ciències socials en aquell moment i el favorable entorn sociopolític de l'Espanya postfranquista. Estem en plena transició. Aquesta tesi és de l'any 78, però la transició havia començat potser probablement abans del 75. Bé, la tesi de l'Helena Estalella intenta aunar l'enfoc marxista o radical, que li hem dit a vegades, amb el model de jerarquia de ciutats, en aquest cas en funció de l'excedent agrari, és un model que ella fa, a l'estudi de la propietat de la terra. En el fons, ella utilitza fonts marxistes clàssiques, però també fonts anglosaxones. De fet, més clara resulta aquesta compaginació amb la tesi de l'Antoni Tulla, economista de formació, que aplica, per una banda, el model de difusió de Hagerstrand, la primera aplicació al nostre país. Per altra, es demostra que el criteri de funcionament de les explotacions agràries ve determinat pel valor brut de la producció i no per la rendibilitat del capital, analitzant això amb uns esquemes, aquest últim punt, amb uns esquemes marxistes. Les tècniques són molt sofisticades i l'autor és molt receptiu a les idees de la New Geography. Havia estat a Bristol durant bastant temps. La ciència del paisatge o geografia del paisatge integral apareix com una alternativa a la geografia física tradicional, vidaliana, amb un nou cos teòric, i això ho vull subratllar, influenciat en gran part per l'escola de Toulouse, els coneixem, els Bertrand, no? La tesi d'en Panaret del 78 i la del 1982 d'en Sabí en són molt bons exemples. Aquest enfocament, que jo sàpiga, en aquells moments no es troba en cap altre departament de geografia d'Espanya. La tesi d'en Noguer, el 84, va ser la primera tesi a Catalunya en què es van utilitzar els pressupostos filosòfics i metodològics de l'enfocament postmodern fenomenològic, el que en diem normalment l'enfocament humanista. S'analitzen els mons viscuts, geogràfics de 5 grups d'experiència ambiental, pagesos, neorurals, etc. La influència d'humanistes anglosaxons és evident, però també Noguer es basa en plantejaments dels italians, sobretot el Turri, les aportacions d'alguns francesos, sobretot d'en Frémont, sobre l'espace vécu. En definitiva, a partir del 1967 i fins a mitjans del 1980, està molt clar que, amb aquestes publicacions, que els joves professors i llicenciats en geografia a Catalunya es giren d'esquena, d'alguna manera, a l'enfocament regional i vidalià, i s'orienten amb les seves tesis, que són les obres sòlides que condicionen una mica l'enfocament del reste de la teva recerca, cap a nous corrents, molts d'ells anglosaxons, i que han sigut personalment coneguts per ells, alguns d'ells. Es respira, i torno a insistir en aquesta idea, en aquells anys, dels 67 fins, posem, als principis dels 80, un ambient de crisi metodològica, i és una necessitat inajornable de tallar amb un cert passat i de trobar noves vies d'anàlisi i d'interpretació geogràfica. Passant a la segona mesura que utilitzo i que també d'internacionalització, i breument ho faré perquè hi hagi temps pel debat, està basat en publicacions també
que hem fet conjuntament amb alguns col·legues, varen fer una classificació de les 20 revistes espanyoles en funció de la receptivitat a les innovacions metodològiques a l'estranger. És a dir, en cada article, les cites, que les referències bibliogràfiques, en quin idioma estan. Cal remarcar que partíem del supòsit que els articles solen ser més innovadors que els llibres i que les cites en anglès, en aquell moment, i potser també ara, acostumen a vehicular influències més innovadores. Dels diferents tipologies de revistes que van sortir en aquesta classificació, el primer grup, o sigui, el més receptiu, estava només ocupat per tres revistes catalanes. Les variables utilitzades són aquestes que veieu aquí. Percentatge de cites bibliogràfiques estrangeres sobre el total de cites d'articles, percentatge de cites d'articles estrangers en els articles sobre concepte i mètode, que n'hi ha molts en aquell moment, el percentatge d'articles signats per autors estrangers i el percentatge de cites de llibres i articles en anglès. Les tres primeres, el grup de classificació, són documents d'anàlisi geogràfica, geocrítica i revista de geografia, les tres catalanes. Geocrítica constitueix un cas molt peculiar, ja que la presència de treballs firmats per autors estrangers, sovint traduccions, és molt forta, encara que les influències anglosaxons no hi destaquen de forma particular, però la presència d'influències estrangeres és molt clara. Les tres revistes presenten una notable homogeneïtat en quant a contingut. Per exemple, poca presència de la geografia física, després això es pot parlar al debat si n'hi ha, elevat percentatge d'articles sobre concepte i mètode i proporció relativament baixa d'articles d'àmbit local. En realitat, una gran part dels articles no tenen localització, és una classificació que nosaltres fèiem, atès el seu caràcter metodològic, és a dir, el pes dels articles metodològics era molt important, si no tenien àmbit és que eren metodològics, normalment àmbit local, o àmbit d'estudi, perdoneu. En el període més llarg que vam abarcar, entre 1940 i 1986, perquè algunes revistes, com sabeu, espanyoles, comencen el mateix any 40, els pot interessar saber que la distribució per idiomes de les cites estrangeres reflecteix el canvi d'influències paradigmes sobre la geografia espanyola, breument. La freqüència de cites franceses, per exemple, al llarg del període, és discreta però sostinguda. Això reflecteix, fins al 86, això reflecteix els estrets lligams amb l'escola francesa des del període d'entreguerres, lligam que es van afeblint a partir de 1970. Dos, s'observa una efímera però vigorosa influència alemanya amb els anys 40, prolongació de fet de les relacions científiques anteriors a la Guerra Civil Espanyola. I tres, l'atracció de la geografia anglosaxona es manifesta clarament en el creixement de cites en anglès des de 1970 i en la presència força acusada en aquelles revistes que semblen haver jugat un paper important en la introducció d'innovacions. Curiosament, aquí no apareix, perquè no sumen tot el període, però la revista geogràfica, als anys 50, és una de les que es destaca més per les influències estrangeres. És quan el Casas Torres estava a Saragossa, coneixia, per exemple, el Cristaller, no sé si ho sabíeu, etc. Però aquesta revista és missing després, des del punt de vista de les influències metodològiques, i jo crec que va ser quan en Casas Torres es va traslladar cap a Madrid. Bé, a la geografia catalana no cal anar gaire lluny, ni aquí mateix, estem a la Societat Catalana de Geografia, per veure l'apertura a altres corrents geogràfiques. Mirem el llistat de conferències del curs 1986-87, essent en aquell moment president en Lluís Casasses. 5 d'estrangers, sobre un total de 9. 2 italians, dels conferenciants, 2 francesos i una dona anglesa. Està clar, doncs, que la geografia espanyola s'ha caracteritzat en el conjunt del període estudiat per la seva escassa, l'espanyola, permeabilitat a nous corrents geogràfics de l'exterior i per una forta inèrcia dels plantejaments ja relats. Ens sembla que aquest no és el cas de la geografia universitària catalana pel període del 67 al 1980, perquè ha passat veritablement per una fase de màxima apertura a noves metodologies. Ha estat, creiem els que van fer aquells estudis, i ho crec, un vehicle fonamental per a la transmissió de nous plantejaments en geografia, en uns anys en què la geografia espanyola no es caracteritzava precisament per la seva apertura exterior. Bé, què passa les últimes dècades? Potser no es pugui afirmar exactament el mateix, com ja deia al principi,
o almenys jo no tinc dades tan objectivables sobre el tema. Sí, però, que sabem que la geografia catalana en aquest sentit ha estat activa, en el sentit de la internacionalització i amb de la recerca internacional, i només citaré unes pinzellades que es deriven d'informes que ha fet l'AGE, que ha presentat el primer al Congrés Internacional de Glasgow, el 2004, perdoneu, a la Unió Geogràfica Internacional, i l'últim informe que l'AGE ha fet sobre la recerca a Espanya, que inclou a Catalunya ens inclouen, evidentment, el 2014. Les referències estan a la diapositiva. D'aquest capítol, que al principi, que vam preparar per l'AGE, Pilar i altres, només destacaré un parell de coses que ens demostra un grau d'internacionalització més gran de la geografia catalana. Primer, participació del professorat en comitès de revistes estrangeres. 42 participacions vam detectar, però només són 25 els professors que hi participen, per tant dupliquen els professors la participació als consells de la revista. I el 50% d'aquests pertanyen a les universitats de Barcelona i Madrid, però tres d'ells, que són de la UB, de les universitats de Barcelona, representen el 25%. Importància, doncs, dels consells de revistes internacionals. Dos, contribució de les revistes indexades és per l'ISI, l'Institute of Scientific Information. El període estudiat, que està en aquest article que vam presentar el 2004, un capítol, del 1980 al 2000 és el període estudiat, i es van localitzar 262 documents, i la palma, evidentment, se'ls emporten els de geografia física. Però analitzant espaialment, i no per temes, és a dir, per comunitats autònomes, el 30% de tots els documents es concentraven en les universitats catalanes. És el que tenia més, la comunitat autònoma que tenia més... Finalment, en els capítols de... No, perdoneu, aquí. Amb els capítols d'aquest llibre de la investigació geogràfica en Espanya, el capítol de Javier Esparcia i de Jorge Dolfina ens diuen coses molt interessants, es posen sobretot mapes molt interessants. En aquest mapa de l'Esparcia es veu clarament que les universitats catalanes destaquen molt en l'obtenció de projectes de recerca de la línia geografia, perquè s'ha de dir en castellà, del Plan Nacional del Ministerio. Les dades són del període 2004 al 2012, per tant, és un període suficientment llarg i per tant és significatiu. Tots sabem que després dels projectes europeus, els projectes del Ministeri són els de més prestigi. Destaquem, no cal dir, UB, UAB, en fi, Lleida, Rovira, Virgili, etc. No tinc temps ara d'entrar aquí. El següent mapa, que també és del Javier Esparcia, en reinforça aquesta idea. Els departaments de geografia de les universitats catalanes és on proporcionalment hi ha més grups de recerca institucionalitzats en la geografia espanyola, un total de 33, és a dir, un 26% dels totals. Tenim UB, 13, UAB, 9, per si no ho llegiu, Universitat de Lleida 6, UDG 3, Rovira i Virgili 2. I el mapa final, també d'aquest llibre que ha fet l'AGE i l'ha publicat recentment, veieu que és el Cina Cantos, que és el capítol seu, ens parla de les xarxes internacionals de recerca i de projectes a la UAB, a la Unió Europea, en què es destaca clarament Catalunya, en gran manera. Vegeu el paper de la UB, però aquí també destaca molt el de la UAB en els projectes ESPON, que són projectes més petits de la UAB. També València, d'unidó. En fi, per acabar, ens podem... Però, d'unidó, aquí són els projectes europeus. Per acabar, ens podem preguntar si el paper innovador de la geografia catalana de la primera etapa es pot comparar amb el de la segona etapa i els perquès, si és que hi ha diferències. Ho podem discutir si voleu al debat. Jo no hi entraré ara. Moltes gràcies per la vostra atenció.